que tindrà molta, molta importància. Però es diu l'art. Encara veus aquell fons de tendresa, com un camí d'heure semblant dinat. Encara veus aquell home major, amb tants xiquets carregats de poals i amb el record d'un cigarret als llavis. Era feliç, llegant amb botes d'aigua les nits d'estiu de pluges, llamps i trons, quan ell tot sol lluitava amb la tempesta, desembussant de fulles, engornals i clavegueres. Era feliç l'home cepat, forner i llaurador, soldat d'aquella guerra, amant dels braus i de la lluita lliure, que cantava sarsueles al caliu de l'alcabor. Encara veus aquell fons de tendresa, com la lligona que treballa el camp, i creus que pot ser tu fores feliç, els matins d'agost que el seguies camí del mar. Una vegada hem començat el camí, a poc a poc, no en llegia cap, és que els tres primers estan seguits. No llegia tot el llibre, vull dir. Un altre camí és el camí de la infantesa, els primers xocs. I dins d'aquests xocs, com a valencià estrany i esquizofrènic que sóc, resulta que a mi els fallers m'agraden, m'agraden molt, he sigut faller tota la vida. I aquesta cosa de determinada part de la valenciania que pensem que això, que els projectes han de ser per catalans, tot això, no està gaire ben vist. Les falles són una cosa aquí. Determinats valencians tenim mania, jo no. A mi les falles m'agraden. No m'agraden com són, però m'agrada la festa. I això no té res que veure amb el poema, perquè el poema no reivindica absolutament res, només que el xoc. Val? Precisament. D'això es tracta, de reivindicar el joc, que les falles només són una festa i que tot això que són a banda no té res a veure amb l'autenticitat de que és una festa del foc, precisament. I el poema es diu La nit abans de Sant Josep, i n'hi ha un homenatge a un altre poeta valencià que també reivindicava les falles. Precisament Vicent de les Estiques. Diu: traginàvem la por de masclets i femelles, o només treball de mans volent encendre traques com els majors, o disparar castells, anar a despertar el veïnat amb trons. Volíem dormir poc, rastejar al casal, acompanyar les dones que feien xocolata, llevar del mig cadires i taules per al ball, embastar els ninots i estovar bé l'arena. No teníem cap pressa de mirar-los cremar, car molava molt més velar tota la nit incandescent del diu, embriats de coet. Anàvem alterats amb begulles gasoses, estiràvem les hores fins que feien paelles nebuloses cuinades abans d'eixir del sol. Portàvem agrapats cacaus que rosegaven lívids, però desperts, fins que l'ombra materna aplacava l'espit i oblidàvem el xoc. Maleíem esclats en sentir-nos al llit, eixíem al carrer amb la brusa i la sort, saquejàvem els trons, conquerírem el foc.